Hola, benvinguts al primer tema de l'assignatura de Fonaments de Química. En aquest tema parlarem de les diverses teories sobre com està format l'àtom. Fa uns 2.400 anys, ja els filòsofs grecs i indis van sostindre la idea de que els àtoms eren els blocs bàsics de construcció de la matèria. Degut a això, la subdivisió continuada de la matèria arribaria a tenir unes partícules molt petites, que en grec es diuen atòmios, que vol dir indivisibles. O sigui que aquesta primera teoria, no demostrada, en cap cas perquè no hi havia cap experiment darrere d'ella, indicava que els àtoms eren la part més petita en la que podíem nosaltres trencar la matèria, que podem tocar. Per tant, aquestes senzilles especulacions van durar molts anys, fins que a començaments del segle XIX alguns científics van començar a tornar a pensar com estaria formada la matèria. John Dalton, el 1808, un professor d'escola, va tornar a proposar la idea de que els àtoms eren la partícula més petita amb la qual nosaltres podíem explicar la conformació de la matèria. Bé, amb aquesta teoria, que és senzillament tornar a reformular, possiblement en noves paraules en anglès, la teoria que portaven els filòsofs grecs i indis, no explicava res, realment. Senzillament, com no es podia comprovar si era això cert, doncs ens quedàvem senzillament amb el fet de que res millor a poder-lo explicar, ens quedem amb aquesta explicació. Ara bé, a mitjans del segle XIX, començaments del XX, comencen a dur-se a terme molts experiments que necessiten ser explicats mitjançant una teoria, diguem, més complexa. Per exemple, perquè les substàncies tenen color, perquè quan apliquem un camp elèctric a un material, aquest condueix l'electricitat, desprèn llum, emeteix partícules, senzillament dient que els àtoms estan que la matèria està formada d'àtoms no dona cap tipus d'explicació sobre les propietats de la matèria. Com la química és una teoria totalment experimental, els experiments donaven lloc a preguntes. Aquestes preguntes s'intentaven explicar amb una teoria. Les teories donaven més preguntes i permetien potser dissenyar nous experiments que donaven lloc a noves teories. Al llarg d'aquest primer tema el que farem és fer un resum d'aquells experiments més importants que van donar el coneixement de com està formada la matèria, els àtoms, fins a la darrera teoria que és més utilitzada, que és la teoria dels orbitals atòmics. Cap al 1850, Faraday va començar a desenvolupar una sèrie d'experiments, sobretot amb el tub de rajos catòdics dissenyat per Crookes ja el 1869, que tal com veiem a la transparència consta de senzillament un tub de vidre tancat per tots dos extrems en el qual se li ha fet un buit parcial. Ha d'haver una mica de quantitat d'aire o de gasos dintre del tub perquè funcioni l'experiment. L'experiment consta, com veieu, d'una zona en la qual hi ha dos elèctrodes, anomenades càtode i ànode, en els quals, mitjançant una pila, es genera una diferència de potencial entre tots dos. El que va observar el senyor Faraday i també Thomson més posteriorment és que si es col·locava una substància fosforescent a l'extrem del tub, aquest brillava a la foscor, com si d'alguna manera sorgís una espècie de rajos des del càtode cap a l'ànode i que aquestes partícules o el que fos, en impactar sobre una superfície de sulfur de zinc, emetia llum. Una manera de comprovar que realment les partícules sorgien del càtode va ser situar un objecte entre el càtode i l'ànode. El que es va observar és que sobre l'ànode
es generava una ombra. Per tant, fos el que fos, el que sorgia del càtode anava a parar cap a l'ànode. Aquestes partícules tenien una propietat bastant interessant. Quan s'aplicava al llarg de la trajectòria d'aquestes partícules un camp elèctric generat per dues plaques de condensador, les partícules es desviaven cap al pol anomenat positiu. Quan es situava un imant en la trajectòria de les dues partícules, aquestes partícules es desviaven cap al pol anomenat nord. A més, si es col·locava aquestes dues plaques, tant les del camp elèctric com les del camp magnètic al llarg de la trajectòria, es podien configurar per tal que la trajectòria fos completament recta. Mitjançant uns càlculs molt simples és possible, sapiguent quin és el camp elèctric i magnètic que nosaltres hem aplicat perquè la trajectòria sigui recta, calcular la relació entre la càrrega i la massa d'aquestes partícules. A més, una altra comprovació feta en aquell moment sobre les característiques de partícules en massa del que sorgeix del càtode va ser feta utilitzant una espècie de molinet que es col·locava en la trajectòria de les partícules. Aquest molinet començava a girar en el moment que es generaven aquestes dites partícules. El nom que se li van donar a aquestes partícules va ser d'electró. Electró és el nom que se li dona en grec a l'àmbar. I se sap des de molt antic que l'àmbar, quan es frota amb una peça de roba, genera un camp elèctric, ja que, com es veurà posteriorment, es desprenen electrons de la superfície de l'àmbar i tenen les propietats d'aquestes partícules generades en el tub de rajos catòdics. Del resultat d'aquests experiments es resumeix que els rajos catòdics arrenquen del càtode i es mouen cap a l'ànode. Els rajos catòdics no són visibles, però el seu comportament es pot observar amb l'ajuda de certs materials fluorescents o fosforescents, paraules que ja parlarem més endavant. Coneixeu una mica el que pot ser un rotulador fluorescent, però ja explicarem quin és aquest fenomen i per què és degut. I en absència de camp elèctric i magnètic, aquestes partícules o rajos viatgen en línia recta. Posterior a aquest experiment, el 1909, Millikan va dissenyar un nou experiment, com podeu veure, en el qual mitjançant un atomitzador d'oli i fent passar aquestes gotes d'oli a través d'una escletxa molt estreta, deixant-les caure i aplicant una diferència de potencial entre dues làmines d'un condensador, és possible que fent que la velocitat sigui constant d'aquestes partícules en caure, calcular la càrrega de les partícules, demostrant que la càrrega de les partícules anomenades en aquell moment ja electrons és un múltiple sencer d'un número. Combinant les dades de Millikan i les dades obtingudes per Thomson, es pot calcular la massa de l'electró, que és de 9,1 per 10 a la menys 31 quilograms. I la càrrega de l'electró, que és 1,6 per 10 a la menys 19 coulombs. El primer model que va sorgir a partir d'aquests experiments, el model de Thomson, prediu que l'àtom està format per una espècie com de massa, púding, amb càrrega positiva, i com a farcit d'aquesta massa estan els electrons, d'alguna manera col·locats. Però el nombre d'electrons que hi ha
és igual a la càrrega positiva d'aquesta massa. El 1909, també, Geiger i Rutherford dissenyen un experiment en el qual, utilitzant material radioactiu recentment descobert per la parella formada per Marie Curie i Joliot Curie, el seu marit, utilitzant aquestes fonts d'emissió de partícules, que en aquest cas és un emissor de partícules alfa, com veieu vosaltres aquí, que no són més que nuclis d'heli, dos positius, que va ser demostrat que reaccionaven amb els electrons dels rajos catòdics del tub de Crookes per donar heli-gas. Bé, com estava dient, amb aquestes partícules, que són senzillament nuclis d'heli, es va bombardejar una làmina molt estreta d'or, un material fortament dens. En aquest experiment el que es pot veure és que la major part de les partícules xoquen contra una superfície d'un material fosforescent, com el sulfur de zinc, sense desviar-se. Una altra part de partícules es desvien una miqueta en passar per la làmina i molt poquetes, un alrededor de cada 20.000, reboten a la làmina cap enrere. Degut a això, es va reformular, en principi, el model que es tenia fins al moment de lo que podia ser un àtom. Això està clar, que si l'àtom estigués format com el cas que hem vist de Thomson, d'un pudin de prunes, la major part de les càrregues positives de les partícules alfes no es veurien desviades, com es veu en el primer dibuix. Ara bé, si suposem que hi ha un nucli on es concentra tota la càrrega positiva en algun lloc de l'àtom, es pot entendre que algunes partícules, però poques, en xocar contra aquestes partícules positives reboten. I també explicaria que si és molt petit aquest nucli, només unes quantes partícules es veuen desviades, mentre que la majoria, evidentment, segueixen la seva trajectòria. Bé, el model que en aquest moment es suposa és que l'àtom està format per un nucli, format per partícules positives, fins que el 1932 James Chadwick demostra que el nucli també conté neutrons, unes altres partícules carregades neutres, i que els electrons donen voltes al voltant del nucli. Bé, amb aquest model, molt semblant al del nostre sistema solar, en el que els planetes volten al voltant del Sol, arribem a un primer model relativament, exacte respecte al que coneixem modernament de lo que està constituït un àtom. En aquesta transparència teniu algunes de les dades sobre les mides que solen tenir les partícules que conformen un àtom, electró, protó i neutró. Com veieu vosaltres, protó i neutró són gairebé de la mateixa mida i pes, mentre que l'electró és una partícula molt més petita. Bé, es defineix com a uma una 12ª part de la massa de l'àtom de carboni. Per què l'àtom de carboni? Perquè en aquest moment, que s'utilitza com a referència d'àtom de carboni, és fàcil preparar cristalls de carboni en forma de diamant amb única i exclusivament l'isòtop de massa 12. I a partir d'aquest, com a referència, es mesuren les masses de la resta d'àtoms. Malgrat que, com veieu vosaltres, i us vaig explicar a classe, és difícil tenir en compte què pot ser una mida com 2,2 per 10 elements 25 quilograms, els químics no utilitzem aquestes mides comúment, sinó que utilitzem unitats que siguin fàcils de recordar i que ens donin una certa idea a l'hora de comparar entre diverses mides.
Llavors, les mides que s'utilitzen normalment per mesurar, per exemple, les distàncies interatòmiques són els àngstroms. Un àngstrom, que tal com veieu vosaltres aquí, són 10 a la menys 10 metres, o 100 picòmetres, és la distància, per exemple, entre l'àtom de carboni i l'àtom d'hidrogen. En aquest cas també veiem que, per exemple, una distància carboni-carboni típica és de 154 picòmetres, o sigui, 1,54 àngstroms, i que l'àtom més pesat és de l'ordre de 132 unitats de massa atòmica. Recordeu que els àtoms es poden representar mitjançant un simbolisme, en el qual senzillament especifiquem el nombre de protons mitjançant la lletra Z, d'acord? Que seria el número atòmic, i la massa atòmica mitjançant la lletra A, que és la suma de protons i neutrons, utilitzant el símbol de l'element. Per últim, és possible també indicar la càrrega d'un ió. Com ja veureu, és possible arrencar o afegir electrons a un àtom, a la seva situació, diguem, estable, amb la qual cosa el nombre de càrregues que hi ha serà igual a la diferència entre el nombre de protons i el nombre d'electrons presents dintre de l'àtom. Bé, una manera que tenim, utilitzada molt sovint en química orgànica per determinar les masses d'una espècie química, és, com veieu vosaltres aquí, un espectròmetre de masses, aparell relativament senzill. Mitjançant alguna tècnica, perquè hi ha moltes, es vaporitza la mostra que voleu afegir i mesurar el seu contingut en diversos isòtops o diverses molècules, i una vegada vaporitzada s'accelera a través de dues plaques carregades elèctricament. La desviació de la seva trajectòria, una vegada passant per aquestes plaques que generen una càrrega, en general sempre la mateixa, sobre cadascun dels isòtops o molècules, una càrrega positiva, dues càrregues positives, etc. Això depèn moltes vegades de la diferència de potencial, que es pot modificar experimentalment. La trajectòria de les diverses partícules quan xoquen contra un detector o una placa fotogràfica, com veieu vosaltres aquí, ens permeten mesurar la quantitat, segons el nombre d'impactes, que en aquest cas és més fosc o més clar, la quantitat de cadascun dels isòtops. Si prèviament a fer aquest experiment nosaltres podem mesurar quan es desviaria un estàndard utilitzant, per exemple, aquest tipus d'aparell. Bé, com veieu, ja em sembla que ho vaig dir al revés a classe, l'isòtop més pesat és el que, com veieu vosaltres, arriba més lluny, mentre que el més lleuger és el que es desvia menys de la seva trajectòria. Bé, ens veiem a la pròxima classe.